Estem en la localitat de Beniarjó i és que no ens hem volgut perdre la seva festa que ha celebrat durant tot un cap de setmana, dies complets amb activitats repletes pensades per a tots els públics, grans menuts que disfruten de les festes de Beniarjó. En aquest dia gran dedicat a la festivitat del seu patró, Sant Marc Evangelista. Però nosaltres anem part per part perquè hem vingut ací, a Beniarjó, per a disfrutar i fer-los a vostres partícips de les seues festes. Així és que, si estan preparats, arrenquem perquè comença la festa de Beniarjó ací, en Telesafor. Nosaltres estem ací a Beniarjó, la veritat és que és un honor, un luxe poder vindre a Beniarjó en festa o sense festa, però si tenim festa, millor que millor. I per això, a Telesafor, venim ací amb les càmeres per a ser testics de primera mà i compartir amb vostès alguns dels moments més especials d'esta festa en aquest dia gran dedicat al seu patró, a Sant Marc Evangelista. Arrenquem. I ho fem amb l'alcaldessa de Beniarjó, Eva Llinares. Eva, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Beniarjó és vist de gala, obri les portes per a tot aquell que vulgui participar en unes festes que la veritat és que s'esperen amb molta gana, no? Pues sí, mira, la veritat és que sí, bueno, perquè a part de que Sant Marc per a esdevenir Arxó és, diguem, les principals festes, perquè és el nostre patró i les celebrem amb molta devoció i molta alegria, pues, com sabeu, fa ja 2 anys que no han pogut fer-les. Entonces, el nostre ball de la bandera, les nostres caixes de Sant Marc, durant 2 anys no han eixit, prou mal que mos ha sabut, prou que ho han plorat, però bueno, ara tot és alegria, perquè ara per fi estan en el carrer i podem disfrutar tant el del poble com la gent, la molta gent que ve de fora, de lo que és el ball de la bandera, de lo que són les caixes i de lo que és la festa en si, clar. Això no va dir, vostè acaba de dir, molta gent que ve de fora, i és que estem parlant d'uns elements que formen part de la tradició, de la història del poble, que són peça fonamental d'aquesta tradició històrica i que està tan arrelada, no?, a la localitat de Beniarjó i que és un producte turístic. Pues sí, la veritat és que sí. A més, mira, el ball de la bandera es fa el ball soles ací en el poble i el dia 25 de Sant Marc, durant el resto de l'any, la bandera no es trau, ni les caixes ixen tampoc. O sigui que per poder veure el ball n'hi ha que vindre al poble el dia 25, a les 8 de la vesprà. Per lo que dius de les arrels, pues sí que és de veres que fa, jo no sé ara dir-te els anys, però mira, jo recordo que m'abuelo, quan jo tindria els 8 anyets o per ahir, ell ensenyava als xicons entonces a tocar el tambor. I jo recordo anar en ell a lo que era l'antiga via, que avui és la CV680, arrastrant el carro, que el meu germà era menudet, i ell anava allà a ensenyar als xicons a tocar el tambor. Vale, i bueno, la veritat és que després d'això, pues, el tio Norato, que ballava la bandera, anteriors a ells m'imagino que també n'hi haurien soles, que jo ara no me'n recorde. I després pues, sí que és de veres que gràcies a UMA i a l'escola que avui tenim, pues, bueno, ho van agarrar com a algo en serio, diguem, algo de fer una escola, es va fer l'any passat, van fer els 20 anys de l'escola del Vall de la Bandera, i bueno, la veritat és que si ara quan vingueu veureu la quantitat de xiquets que n'hi ha, i xiquetes, sí, tant per a tocar el tambor com després per al Vall de la Bandera. Llavors, per exemple, el diumenge pues, fem el que és el Vall de Sabanderats, que també és molt bonic de veure perquè es trau una bandera més menuda, acorde a ells, però que bueno, ahí és on estan les arrels i allà és on està el futur del poble i del Vall de la Bandera. Així és, i aquest futur es du a pensar que està més que assegurat per la participació, per la implicació dels veïns i veïnes de Beniarjó en la seva festa, en la seva tradició. Tots volen formar part. Clar, mira, a més és algo que portem, bueno, és que estem així en l'Ajuntament, en el govern, ho tenim molt clar, però tots els que han passat per ací. Això no és qüestió de colors, això és qüestió de tradició i de devoció, com vos ha dit antes. I a més, i tant per part de lo que és el poble, perquè a més la bandera és del poble, no és tampoc de l'Ajuntament. De fet, quan ix la bandera la porta la gent del poble, la porten el que són els ballaus i l'acompanyen els tambors. I encara que a nosaltres pues, mos agradaria, no sé, el donar-li l'empaque que toca, no? L'anar
el portar-la, l'acompanyar-la, però al final no podem, perquè és tant la gent que vol anar que, bueno, que ho deixem perquè bueno, pensem que és un bé del poble, és patrimoni de tot el poble i tot el poble deu de gaudir d'ella i de veure-se-la i disfrutar-la. I això el govern encantat de que sigui així. Bueno, pues pense, bueno, nosaltres estem encantadíssims. A després, bueno, també dir-te que tant el regidor Òscar com jo com a alcaldessa, perquè jo antes he sigut regidora de festes, però com a alcaldessa és el primer any que estarem celebrant les festes de Sant Marc. I com el dia antes, pues, va ser molt trist no poder celebrar-les per la situació i per lo que, com t'explicar, comporta per al nostre poble lo que és esta festa tan arraigada, i ara pues, estem molt contents de poder, del poder fer-la i que la gent i tot el món que vinga disfrute d'ella. Pues sí, nosaltres així entre Safor també disfrutem en este programa especial que no ha fet més que començar. Eva, moltíssimes gràcies. Pues res, moltes gràcies a vosaltres i des d'ací vull convidar a tota la gent tant de la comarca com de fora d'ella a que vinga el dilluns, a que disfrute i a que, molt bé, a que vega el que és el ball i el que ho sentim la gent de Beniarjó. Moltes gràcies. I si algú s'ho perd, ho veu en el programa. Exactament. Sense oblidar la marxa cicloturística, que també en parlarem amb el regidor de festes per anar calfant motors de cara a ese 8 de maig, que també és un moment especial. Exactament. Normalment la marxa sol fer el diumenge següent de les festes de Sant Marc, però bueno, com enguany mos coincidia en el que és la cursa de la dona en Gandia, pues com han volgut també que tot el món pues que puga anar a tots els puestos. Pues entonces la jornada pel dia 8 de maig. Perfecte. De moment estem així entre Safor disfrutant de les festes de Beniarjó. Així és que continua la festa. Després del calfament amb la quarta edició de la nit jove a Beniarjó, la jornada de dissabte arribava repleta d'activitats. Un dia que també finalitzava amb música, però abans se celebrava un espectacle tradicional amb la colla Dimonis Dimoli del Grau de Gandia. Oferien un correfocs pels carrers del poble. Una activitat molt arrelada a les nostres festes.
aquells que es recorden els treballs són tots. No les tenen moltes. Se nos ha dicho que este es exactamente el mismo candelabro que figuró en el famoso desastre. Ustedes lo han restaurado y han cambiado partes de él con la nueva luz eléctrica. Que tengamos una idea de cómo se vería cuando esté ensamblado. Quizá orientemos el espectro de hace tantos años con un poco de iluminación. ¡Caballero! I què millor que la música per a finalitzar la primera jornada completa de les festes de Beniarjó. En la plaça del municipi tenia lloc la Revetlla amb l'orquestra Platino.
Bueno, estem amb el regidor de festes de Beniarjó, Òscar Barres. Òscar, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, les festes de Beniarjó, la gent disfruta perquè estem parlant d'un programa d'activitats, Òscar, que es pensa en tota la família, en grans menús, per a que ningú es quede amb la gana, no?, de participar en la festa. Així és a dir, que des de l'Ajuntament el que intentem sempre fer és un programa complet per a que siga participi tot el públic que tenim a Beniarjó, inclús de la comarca, si venen a disfrutar de les festes. I que jo suposo, Òscar, del temps d'on venim, no?, de la pandèmia, la gent ja té ganes de, amb tota la tranquil·litat i normalitat possible que permet la pandèmia, d'aixafar el carrer i compartir-ho, no? Hi ha molta gana d'això. Evidentment, és a dir, que n'hi ha molta gana, és a dir, que inclús ara que el programa no eixia i no eixia perquè eren les Pasques, doncs clar, sí, la gent estava pues, desesperada un poc de saber si com es farien les festes, si es farien festes normals i això, és a dir, que jo els dia a la gent que sí, que anaven a fer-se unes festes normals i s'han fet i van a fer-se unes festes normals. N'hi ha espectacles infantils i, evidentment, la música és part fonamental de la festa de qualsevol poble i en Beniarjó, amb tota la tradició musical que hi ha. De fet, comença amb música, concert, de música jove i la música present durant tots els dies de festes de Beniarjó. Exacte, inclús en els actes de processons també tenim sí, música, que també tenim les caixes de Sant Marc, tan típiques d'ací, tan tradicionals d'ací, i és una molt arraigada la tradició d'ací de Beniarjó. Les cases de Sant Marc, que és un tret particular de la localitat, que fa que aquesta processó siga una processó amb soroll. Amb soroll, així és, així és. Porta davant tot el que són les caixes de Sant Marc, des de xiquetes molt menuts, sí, hasta més grans, i després el que és la processó en si, el sant i el que és corporació i demés, i el públic assistent, i per finalitzar la processó pues, porta el que és la banda Ausias Marc de Beniarjó. Així és. Estem parlant del dia gran, que és la festivitat, el dilluns 25, la festivitat en honor al patró de la localitat, Sant Marc Evangelista, que ahir, abans de la solemne processó, té lloc també un element particular, ni més ni menys que el ball de la bandera de Sant Marc, que també és tot un atractiu i història del poble. Sí, així és la insígnia del nostre poble, és la insígnia de la bandera de Sant Marc, que el que es tracta és de fer un ball al mig de la plaça, dos balls concretament, al mig de la plaça, per a que el que és hi ha a base de toc de tambor, va al repic del toc del tambor, pues va, que són les caixes, va passant-se la bandera per tot el cos, i així és. Venia, jo disfruta de les seues festes en este programa complet, pensat per a tot el públic. Thank you.
Diumenge i dilluns es completava la programació lúdica i cultural amb més tradició i els dos elements més significatius de la festa de Sant Marc, que són les caixes de Sant Marc i el ball de la bandera. Però diumenge abans del dia dedicat al patró de Beniarjó, Sant Marc Evangelista, era el moment del ball dels abanderats. Els més joves tenen l'oportunitat de fer el ball amb una rèplica feta a mida per a ells. Són el futur que fan que esta tradició es mantinga amb el pas dels anys.
Avança la festa de Beniarjó i arriba el dia dedicat a la festivitat del seu patró, del seu sant patró, Sant Marc Evangelista. Una jornada repleta d'emocions, i és que les caixes de Sant Marc tornen a estar presents en aquesta jornada des de primera hora del matí. Hi ha benedicció del terme, missa i, com no, a última hora de la vesprada, ese ball de la bandera, una bandera que ix en el dia de la festivitat del patró de Sant Marc. I ese ball de la bandera anirà seguit per una solemne processó en la qual tornen a estar presents les caixes de Sant Marc. Així és que, en la festivitat de Sant Marc Evangelista, parlem de tradició pura en honor al patró de Beniarjó. La jornada dedicada al patró de Beniarjó arrencava amb els combregats d'impedits acompanyats per la banda de música Ausias Marc de Beniarjó i, per suposat, per les caixes de Sant Marc. El so tradicional estava, com no, present en este moment. Thank you.
Bueno, fem un parèntesi en estos dies plens de festa, perquè també venia jo, Òscar Barres, com a regidor de festes, venia jo dins del programa, junt a este programa d'activitats de les festes de Beniarjó, ja parlem de l'edició número 14 de la marxa cicloturística de Sant Marc de Beniarjó. Convidar a la gent que participe, perquè és un comboi més que natural i saludable. Així és, la marxa cicloturística de Beniarjó ja fa, doncs, això, 14 anys que es fa. Bé, ha sigut un guany la 16a edició, sí. Són 14, i convidem, doncs, això, a tot el que vulgui inscriure's en el que és la marxa per a poder participar. És una marxa que participa molta gent, la veritat, perquè és una cosa molt típica de fa molts anys i s'ha quedat com molt arrelat. Estem parlant de 15 quilòmetres de recorregut, no? Sí, evidentment, la cursa és des de la plaça Ausias Mars, des de Beniarjó, pega una volteta per el poble i ja ens enfilem de cara al convent de Sant Jeroni. I tornem. Però pensem que hi pot participar en família també, que és una qüestió de disfrutar o no tanta competitivitat, no? No n'hi ha competitivitat. Ahir es va a participar i a fer, ah, pues, això, a fer comboi aquest dia, i això. I inscriure's, tan sols cal passar per l'Ajuntament o per la Biblioteca, no? Són els punts. Sí, exacte, és el que és l'inscripció, pot ser en els dos punts, en horari d'Ajuntament, en horari de Biblioteca, que sempre són combinables, i inscriure's i fer una donació a la inscripció d'un euro per a xiquet i 2 euros per a adult, que això recaudació anirà íntegra per a l'Associació contra el Càncer, tot el que es recaude. Pues esa és la festa. Per al pròxim diumenge 8 de maig, la marxa cicloturística Sant Marc per a tots els públics. Així en Beniarjó. I que continuï la festa. I a última hora de la vesprada de la festivitat en honor a Sant Marc Evangelista se celebrava el Ball de la Bandera de Sant Marc. Un ball que a Beniarjó ha preservat una major autenticitat i vistositat per la seva coreografia i tècnica en les evolucions, conservant actualment el toc original de les caixes.
I ha arribat el punt i final d'aquest programa especial dedicat a les festes de Beniarjó. El patró de la localitat, Sant Marc Evangelista, estarà més que satisfet després de veure que els seus veïns i veïnes i també visitants han disfrutat bona cosa de totes i cadascuna de les activitats programades a motiu d'esta festa de la localitat de Beniarjó. Nosaltres hem estat ací per a contar-ho, esperem que hagin disfrutat des d'ahir, des de les seues cases, i prenguen nota que el pròxim diumenge 8 de maig tindrà lloc l'edició número 14 de la marxa cicloturística Sant Marc, pensada per a tots els públics. 15 quilòmetres de recorregut, però per a disfrutar en família, per a grans i per a menuts. Així és que no perguen el temps i poden inscriure's per a participar en aquesta marxa cicloturística Sant Marc. Des d'ací, de Beniarjó, el pròxim 8 de maig, inscripcions en l'Ajuntament i en la biblioteca de la localitat. Nosaltres posem el punt i final des d'ací, des del senyoriu d'Ausiàs Marc, Beniarjó.